Terrassa va registrar un saldo migratori positiu de 213 persones el 2015, una de les dades més elevades segons l'Institut d'Estadística de Catalunya. Els moviments migratoris dins de Catalunya es van estabilitzar després de 4 anys de descensos. Bona nit. Des de fa tres cursos, l'Institut Terrassa participa al programa Innova FP. Els alumnes de cicles formatius creen projectes d'innovació per a empreses i organitzacions. Les dues parts en treuen profit perquè moltes pimes no poden dedicar personal a la investigació. Uns 60 centres d'arreu de Catalunya formen part d'aquesta xarxa de transmissió del coneixement. Atlètic i Egara han empatat a dos gols en el derbi disputat a Can Sales. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut 8 a 0 davant el Polo a les Pedritxes i el Júnior s'ha imposat al Club de Campo per 3 a 2. Terrassa va registrar un saldo migratori positiu de 213 persones el 2015, una de les dades més elevades segons l'Institut d'Estadística de Catalunya. Els moviments migratoris dins de Catalunya es van estabilitzar després de quatre anys de descensos. Terrassa va registrar el 2015 un saldo migratori positiu de 213 persones. Aquesta dada fa referència als moviments dins de Catalunya i suposa que malgrat els ciutadans que van decidir marxar a viure fora, van ser més els que van venir a la ciutat l'any passat. D'aquesta manera Terrassa se situa entre els municipis amb els saldos positius més elevats, així es desprèn de les dades facilitades per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Pel que fa al conjunt del territori, l'idescat destaca que els moviments migratoris dins de Catalunya es van estabilitzar el 2015 amb 244.339 canvis de residència entre municipis, xifra que representa una estabilització en relació al 2014 després de quatre anys de descensos. D'aquests, el 56,7% van ser intercomarcals i van donar un saldo positiu a 17 comarques. El Vallès Occidental, el Maresma i el Baix Llobregat van registrar els majors augments, mentre que el Barcelonès té el saldo negatiu més elevat. D'altra banda, els moviments amb la resta d'Espanya són positius per segon any consecutiu, amb un increment interanual del 49,5% s'han registrat 54.754 immigracions amb destinació a Catalunya i 49.651 emigracions cap a la resta d'Espanya, amb el resultat d'un saldo de 5.103 persones. Aquesta xifra és positiva en 22 comarques catalanes. I pel que fa a l'estranger, s'han registrat 113.990 immigracions, un increment del 14,5% respecte a un any enrere. Aquest augment s'ha reflectit a gairebé totes les comarques. En canvi, les emigracions externes han disminuït el conjunt de Catalunya. L'any passat es van registrar 2999 casaments a la comarca, 272 menys que el 2014. Més enllà del nombre, destaca que les unions civils són ja el 85% del total i que l'edat mitjana per contraure el primer matrimoni supera els 34 anys per als homes i els 32 per a les dones. L'any 2015 hi va haver 2.999 matrimonis al Vallès Occidental, 272 menys que l'any anterior. Del conjunt, el 85% correspon a unions civils. Són dades provisionals fetes públiques per l'Institut d'Estadística de Catalunya. Pel que fa al conjunt de Catalunya, els enllaços van ser 26.873, xifra similar al 2014, amb una disminució de només el 0,3%. En el 77% dels casos, totes dues persones eren espanyoles. El 19% dels matrimonis van ser mixtos i gairebé el 4% de nacionalitat estrangera. Els enllaços exclusivament civils van augmentar gairebé el 3% i ja representen 85 de cada 100. En canvi, els celebrats segons els ritus catòlic i altres religions van disminuir un 12% en conjunt. Segons l'IDESCAT, l'edat mitjana al primer matrimoni s'ha endarrerit 3 anys des del 2015 i se situa en 34,7 per als homes i en 32,7 per a les dones a l'any 2015. Del total de matrimonis registrats a Catalunya, el 97% correspon a parelles de diferent sexe. La resta, el 3%, són unions entre persones del mateix sexe. En aquest darrer cas es constata un important augment tant entre els homes, del 94%, com entre les dones, del 37%, respecte a l'any 2014. Des de fa tres cursos, l'Institut Terrassa participa al programa Innova FP. Els alumnes de cicles formatius creen projectes d'innovació per a empreses i organitzacions. Les dues parts en treuen profit perquè moltes pimes no poden dedicar personal a la investigació. Uns 60 centres d'arreu de Catalunya formen part d'aquesta xarxa de transmissió del coneixement. L'Institut Terrassa forma part des de ja fa 3 anys del programa Innova FP, el qual s'adreça als estudiants de cicles formatius, ja siguin de grau mitjà o superior. Els centres que hi participen, entre els que també s'hi troba l'Institut Nicolau Copèrnic, disposen de la possibilitat de desenvolupar projectes d'innovació per a empreses i organitzacions, de manera que les dues parts n'acaben traient profit d'alguna forma. És apropar-te més a l'empresa, és d'alguna manera crear vincles més forts entre l'empresa i el centre, i llavors d'aquesta manera doncs, també aconsegueixes que per part de l'alumnat pugui fer eh, formació, pugui fer aprendre coses més pràctiques i per part de l'empresa també dones aquesta vessant d'IMSD, que hi ha moltes empreses petites que els hi costa perquè tenen poc personal, doncs des del centre també fem aquesta, aquesta vessant d'investigació que, que es pot fer conjuntament amb l'empresa. Un exemple de projecte realitzat amb èxit és aquesta motxilla porta bombones. Responsables del cicle d'emergències mèdiques de l'Institut La Guinaueta de Barcelona van contactar amb el Departament Tèxtil de l'Institut Terrassa i els van explicar la necessitat de crear un artilugi per no haver de transportar amb les mans les bombones d'oxigen dels pacients. Alumnes del cicle de disseny tècnic amb tèxtil i pell van idear aquesta motxilla, la qual es troba en fase de perfeccionament dels últims detalls. Des de l'Institut posen en valor el contacte permanent entre l'alumnat i l'àmbit professional. Nosaltres ja de per si sí som un cicle dual, que en aquest sentit sí que també hi ha ja molts que estan treballant a les empreses i tot plegat, però sí que també és una oportunitat que l'empresa et conegui, no? Vull dir, tu estàs a l'empresa, tu comences a treballar i potser en aquest moment només estàs fent el projecte, però si evidentment aquest projecte funciona i l'empresa queda contenta, doncs també tens moltes possibilitats que t'acabin agafant. Aquest és el cas d'algunes estudiants d'estètica i benestar que gràcies al seu projecte de final de curs van acabar incorporant-se a l'empresa Rearden de Sabadell. Organitzats en grups de 4 o 5 alumnes, el treball d'Innova FP va consistir en l'elaboració d'una sèrie de protocols de tractaments corporals i facials per a productes cosmètics de fabricació a Alemanya i aparells d'espai italians. La valoració de l'experiència és molt positiva i a dia d'avui ja hi ha 60 centres d'arreu de Catalunya que formen part d'aquesta xarxa de transmissió de coneixement. La Fundació Mina ha lliurat 113 tones d'aliments al rebost en els darrers 7 anys. Traduïts en diners, són 137.000 euros per a Terrassa, els que s'hi han de sumar els 11.000 per a Becarisses, Ullastrell, Rellinàs i Vila de Cavalls. Aquest dimarts hi ha hagut una nova aportació. La Fundació Mina ha fet aquest dimarts donació de 5.400 quilos d'aliments al rebost, valorats en 8.300 euros. És l'aportació anual que fa des del 2009 per ajudar les famílies més necessitades. En aquests set anys, la Fundació Mina ha lliurat al rebost 113 tones d'aliments a Terrassa, havent-hi destinat 137.000 euros. A més, des del 2013, també ajuda les famílies necessitades de vacarisses, Rallinars, Vila de Cavalls i Ullastrell. Entre els quatre pobles, ha destinat 12.000 euros en 12 tones d'aliments. Gairebé 34.000 usuaris s'han pogut beneficiar de les aportacions de la Fundació Mina. En aquesta ocasió s'han lliurat 1.925 pots de cacau, 2.000 quilos de farina, 2.000 litres de brou i 150 pots de llet de nadó. Entre tot donarà servei a 1.800 persones. L'aportació d'enguany és menor que en altres vegades i serà compensada per una major col·laboració logística al gran recapte dels dies 25 i 26 d'aquest mes. Cobrirem més del que vam fer aquests anys anteriors eh, el procés logístic del, del gran recapte. Eh? L'any passat i fa ja algun altre any hem contribuït subvencionant el transport de mercaderies, per entendre'ns, aliments, des dels supermercats, els hipermercats, fins als centres de recollida, diguem, a l'engròs. Per això aquest any el volum és una mica més petit, però queda compensat per l'increment, diguem, d'aportació el dia de la gran recapta. Important aportació que ens permetrà, doncs, eh... En aquests productes que ja calculem que el gran recapte que fem d'aquí 3 setmanes serà difícil que ens arribin, complementarem i ens ajudaran a, a cobrir en part aquesta campanya de Nadal que ja s'acosta. Acau, Creu Roja i Gent Solidària, entitats que gestionen el repartiment d'aliments al rebost, agraeixen l'aportació periòdica de la Fundació Mina. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns la primera sessió del segon cicle de cinema La Causa, amb entrada lliure. La iniciativa la impulsa l'associació Causa Nostrae Laetitiae, formada per persones de diferents àmbits professionals. Els seus membres treballen amb l'objectiu d'ajudar a fer front a noves formes de fragilitat i exclusió social. El seu lema és Ajudem a recuperar l'alegria. Amb aquest objectiu, les pel·lícules d'aquest cicle de cinema es caracteritzen per deixar un cert regust positiu en l'espectador. La primera que s'ha pogut veure ha estat el professor de violín del director brasilès Sergio Machado. És la història d'un violinista de gran talent que, després de ser rebutjat per l'Orquestra Simfònica de l’Estat, comença a fer classes de música a adolescents d'una zona deprimida de São Paulo. Les properes sessions del cicle seran el 6 de març i el 8 de maig de l'any que ve. Assassinats, robatoris o bruixeria. Tota la crònica negra de Terrassa i Rodalies de 1600 a 1819 està en procés de digitalització. Un total de 4.119 processos judicials que fins ara estaven en caixes i que ja es poden consultar també per internet. Al febrer de 1618, Antoni Teixidor, un jornaler de Terrassa, va ser assassinat. La seva esposa havia executat un pla perquè un home i una dona entressin a casa seva i el matessin. La sentència la forca per a tots tres. És un dels més de 4.000 processos judicials ocorregut a la ciutat i els entorns entre 1600 i 1819 que es poden consultar en qualsevol de les caixes d'aquest passadís de l'arxiu històric comarcal. Ara també sona a internet amb una breu descripció del fet i en molts casos amb el document escanejat. Són manuscrits majoritàriament escrits en català que relaten com va transcorrer el judici i amb la narració dels testimonis. I a la primera pàgina, la sentència il·lustrada, perquè llegir no era habitual. Els documents corresponen al fons de la vetllia reial en l'època que l'alcalde tenia certes capacitats judicials per a alguns delictes que encara avui es continuen produint. S'hi han d'afegir les desenes de casos de bruixeria i delictes comesos per bandolers. Són petits robatoris, eh, uh, acusacions infundades, insults al carrer, eh, uh, proferir blasfèmies contra Déu, coses que el batlle podia administrar. Perquè el batlle de la, de la vila tenia capacitat jurisdiccional sobre petites accions violentes. Quan ja passem a assassinats o a robatoris d'un muntant econòmic molt alt, aleshores intervenien o bé la Inquisició, o bé el Baguer de Barcelona, o l'administració més estatal. Un altre cas del maig de 1632. Dos bandolers, Francesc Piqué, Hola. més conegut com a Capeta, i Bernat Ferrer, en mig home, entren a robar a casa d'un pagès de Mata de Pere. Fan un forat a la taulada i roben carn i altres aliments que venen a un tender de terrassa. La sentència, tres anys a galeres per cadascun. D'aquests documents també sabem que el 1609 acercava un altre bandoler, en Perot Recaguinarda, per entrar a la casa d'un pagès, robar-hi or, plata i, pel camí, matar un home de rellinars. Lògicament, el bandoler no es va presentar al judici. Properament es penjaran els processos judicials ocorreguts entre 1294 i 1600. A partir del 1819, amb la creació del sistema judicial actual, el Valla ja no té capacitat per jutjar cap tipus de delicte. Atlètic i Egara han empatat a dos gols en el derbi disputat a Can Sales. Els ratllats s'han avançat a la primera part 0 a 2. A la segona meitat, l'Atlètic ha estat superior i ha aconseguit igualar el marcador. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha caigut davant el polo a les Pedritxes. El derbi de Can Sales disputat diumenge entre Atlètic i Egara, va acabar amb un punt per cadascú, empatadors en un partit molt disputat que va començar amb un gol matiner de Paul Gispert, aprofitant un penalt corner al minut 3. Els ratllats van portar la iniciativa en el marcador en aquests primers minuts i en el joc. Tot i així, l'Atlètic va tenir l'oportunitat d'empatar amb un estrouc, però Quico Cortés, un dels millors de l'Egara a Can Sales, va aturar el llançament de Jordi Carrera. De l'empat a 1 es va passar al 0 a 2, signat per Eduard Bós al minut 23, culminant un contraatac. El partit ja feia pujada per l'Atlètic, però els nois de Dani Martín, mica en mica, es van anar fent amb el control del joc i a la segona part van posar setges sobre la porteria de Cortés. La insistència va tenir premi amb dos gols de penal córner. El primer de Joan Terrés al minut 59 i el segon, el de l'empat a dos definitiu, a falta de només tres minuts per al final. El resultat final deixava sensacions diferents a una i altra banda. Tinc una sensació agradable, perquè sí que has de remuntar un partit de 2-0 però, però saps, hem anat, a, hem anat pel partit, hem tingut la possessió de la bola al 100%, hem jugat, o si sigui, ells al una part no han arribat a porteria, pràcticament, ens han arribat una vegada. No, al mig del camp que teníem, doncs, bueno, uh, són gent també que... són gent jove, un que venia del 35, l'altre que té 19 anys, i, i bueno, no, no, no és fàcil, no? L'Atlètic, ja, a casa ja sabem que era un partit difícil, vull dir que, en principi, el resultat, tot i que ha anat així, si ho hagués fet al revés, estaríem contents. Com que ha anat d'aquesta manera, sembla com si no, no haguéssim d'estar contents, estem contents igual, crec que és, un bon, és un bon resultat. El punt manté la gara en segona posició, però una mica més lluny del líder, el Polo, que va golejar al domicili el Club Deportiu Terrassa per 0 a 8. L'Atlètic és cinquè, mentre que els de les Pedritges són penúltims. En hoquei okay sobre herba femení, el Júnior ha trencat la imbatibilitat de la gara. L'equip blau i negre s'ha imposat al Pla del Bonaire per 2 a 3 en un emocionant partit. Les instal·lacions del Pla del Bonaire van viure diumenge un bon partit d'hoquei entre dos dels equips més potents de la categoria. El Club Agara, invicta, rebia un júnior que el perseguia a la classificació i que només havia perdut contra el Club de Campo. Les sancugatenques van aconseguir trencar la imbatibilitat del conjunt d'Andrew Wilson gràcies, a, en bona part, a l'avantatge aconseguit a la primera meitat. La terrassenca Carlota Pachamé avançava el júnior recollint una bola solta dins l'àrea. Just abans del descans, Anna Gil col·locava el 0-2 al marcador punxant una pilota a l'interior de l'àrea. A la segona meitat, la Gara aconseguia retallar distàncies mitjançant un remat acrobàtic de Carola Salvatella. L'alegria garenca no va durar massa, perquè poc després, una altra terrasenca, Marta Grau, tornava a posar aigua al vi amb l'1-3. La Gara va buscar un gol que el retornés al partit, però aquest només va poder arribar a l'última jugada, obra de Gigi Prat. Cuando juegas con los mejores de la liga, eh, siempre, son, siempre son complicados y siempre van a estar tan apretados como esto. Unos despistes nuestros eh, en momentos eh, nos han dejado que han marcado goles, pero hemos estado ahí hasta, el último, hasta los últimos segundos peleando. sabíem i, així ha sigut que el, que el rival està en un moment molt dolç, amb una dinàmica molt positiva, eh, amb empentes, un equip que mossega, que te, posa molta pressió a la bola, que juga amb molt criteri, que estan molt ben posats al camp, i això ens, eh, ens exigia a nosaltres com a mínim igualar aquest grau d'intensitat i d'actitud. El Club Agara que queda ara quart a la classificació, a tres punts del liderat. En els altres partits de la Divisió d'Honor, el Club Deportiu Terrassa va caure 4-1 en la visita al Club de Campo i l'Atlètic va superar el Pozuelo 0-1. A primera catalana de futbol masculí, el Sant Cristòbal ha acabat empatant amb el Sant Ildefons. Durant els primers 45 minuts, els locals podrien haver sentenciat el partit. El Sant Cristóbal va oferir dues cares en el partit que l'enfrontava contra la Unió Esportiva Sant Nil de Fons i que va acabar empatant a un. Un empat que no hauria de satisfar els porquials vistes al munt d'oportunitats perdudes a la primera meitat. Els primers 45 minuts van ser d'absolut domini local. No només això, sinó que les arribades a la porteria rival eren contínues i clares. La falta de punteria començava a impacientar el públic fins que al minut 34 el japonès Ao, molt atent, aprofitava el rebuig del porter per rematar a gol. Cassant va tenir l'opció en l'última jugada de la primera meitat per fer el 2-0, però el seu xut va sortir fora llapant el pal. A la segona part, el Sant Cristòbal no va trobar el joc que havia desplegat i el Sant Ildefons, mica en mica, veia més a prop la porteria defensada per Adri. Al minut 64, els visitants aconsegueixen l'1-1 amb una jugada de Víctor que culmina Bilbao. A partir d'aquí, l'equip d'Oliver Vallabriga ho va intentar, però amb poc encert. Tot i l'empat, el Sant Cristòbal segueix a la part alta de la classificació, és segon a un punt del Balaguer, a qui visitarà dissabte que ve. Fins al 12 de desembre es pot visitar a la Casa Soler i Palet l'exposició de Marco Galmachi titulada Detalli del Belvedere. La mostra forma part del cicle Art Terrassa 2016. Galmachi és un artista italià que viu i treballa a cavall entre Terrassa i Amsterdam. La seva obra es desenvolupa entre la il·lustració, l'animació i la pintura mural. Aquesta sèrie està inspirada en trobades que en llocs i amb objectes que habitualment es passen desapercebuts. Amb aquestes imatges ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.